L'Escola Pia de Calella ha celebrat un any més una jornada de portes obertes amb l'objectiu de donar a conèixer el seu projecte educatiu i les seves instal·lacions. Una educació basada en l'humanisme cristià i el foment dels valors. La jornada de portes obertes va començar a les 11 del matí i es va allargar fins a 2:15 del migdia. Es van fer petits grups de pares i mares que van estar guiats per un professor. A més, es va projectar un audiovisual sobre com és el dia a dia als dos centres que l'Escola Pia té a Calella. La jornada de portes obertes serveix per a aquells pares i mares que encara no han decidit a quin centre portaran els seus fills a estudiar. Recordem que entre l'11 i el 22 de març es fan les preinscripcions per als cicles d'infantil, primària i secundària.